Trobant del segle, un grup d'aventurers es proposa demostrar l'impossible, l'existència d'un món prehistòric. Un home amb visió de futur, una milionària, un caçador, un científic i un periodista. Tots persegueixen l'ocasió de la seva vida, atrapats en una terra salvatge, ajudats per una bellesa indòmita. Junts lluiten per sobreviure en aquest món sorprenent de civilitzacions perdudes i bèsties espantoses. Busquen la manera de tornar a casa, la manera de sortir de... El món perdut.